L'Ajuntament de Camprodon ha impulsat en els darrers dies una petita actuació de senyalització de l'entorn de la Riera de Beget amb l'objectiu d'alertar els visitants de la prohibició de banyar-s'hi. A Beget també hem fet una petita actuació en el tema de regular una mica el bany, ara que ja de cares al bon temps hi ha moltíssima gent que baixa a Beget a banyar-se a les basses o al riu, etc. Hem col·locat cartells en unes zones concretes on des de l'Ajuntament recomanem a la gent, de fet no recomanem sinó que prohibim banyar-se, no? per un tema de seguretat. I és una intervenció que hem acabat de fer, un requeriment que ens havien fet els veïns i veïnes de Beget, i en resposta a aquesta demanda doncs hem fet aquesta petita actuació.